història d'un trobador que es va casar sols per amor. La seva dona, sempre fidel, no era capaç de prendre el pèl, però ella era una dona molt normaleta, però no podia estar-se mai quieta. El dia després d'haver-nos casat, obrir l'armari em vaig trobar 7 dies en boles, sense explicació, i ella va vindre a aclarir-me la situació i em va dir que era el jardiner, la del fuster, el botano, el pintor y el mechero, y aquel vingut a empezar a regalar, a pintar no sé dónde carnaval. Y uno era el jardiner, la del fuster, el botano, el enfermero, el pintor y el mechero, que no sé cómo es a probar, pues de novia el estrés que tengo allí, amb ella fent. Ja sabeu. Y un era el jardinero, el fuster, el botano, el enfermero, el pintor y el mechero, que no sé cómo es a provar, pues de novia el estrès dins del llit amb ella fent. Què faria, què? Ja sabeu